el futur del nostre pessebre i que això és donar a conèixer Corbera arreu. Uns fan país, d'altres fem poble. I no us càpiga dubte que fem poble també fem país. Avui dono gràcies per ser aquí. I us transmeto les gràcies dels que també han estat al llarg dels 50 anys donant-ho tot. Però no seria just deixar de fer menció als que segueixen any rere any, hagin començat el 63 o el 2011. Tots ho fan possible. I no menys importants han estat aquells que varen començar també el 62 i més tard, i que si no van poder seguir no va ser per voluntat pròpia. En aquest sentit, un record molt especial a la Cisqueta de Cal Tresones, que fa poc ens va deixar. Ella també era de les que va començar i que si avui no ho pot celebrar no és per falta de ganes. Per això us deia que ser avui aquí no és cap mèrit, sinó una sort. I també aquells que al llarg d'aquesta història curta des de la perspectiva de l'edat de les penyes, però ben llarga pel que fa als humans, han anat i han marxat, i els que han tornat, tots hi han deixat petjada. I és gràcies a tots els que hi han participat que avui podem celebrar els 50 anys. I tampoc vull oblidar a tots aquells que volien i no podien. I aquells, aquí al pessebre els era una molèstia, del tipus que fos. A tots aquests, també la seva paciència ha estat important. I ara, permeteu-me, ens toca sentir-nos orgullosos del que hem fet i també de comprometre'ns a donar-li continuïtat i a millorar-lo. I, sisplau, hem de parlar del primer pessebre vivent de Catalunya i fer-ho amb orgull. No s'hi val menystenir-lo i parlar del pessebre de Corbera. El primer pessebre vivent de Catalunya. I ens cal lluitar encara per assolir reconeixements que ben segur mereixem.